de la Maria Antònia Font. Quan vulguis. Bon dia. A Mallorca, bon dia tot el dia. Volia dir-vos que estic molt contenta de participar en aquesta trobada que faig, però que no sé greu no poder vos escoltar. Però com a mínim participar-hi des d'aquí des de Mallorca. Tinc 5 idees importants per dir-vos i ho vull fer 10 minuts, no vos vull cansar. Per tant, el més important també per nosaltres és que aquestes trobades se realitzin, perquè creiem molt en aquesta idea de països catalans. I més en un moment com aquest, que tenim els nostres representants, els nostres líders socials tancats a la presó en dos punts. Per tant, ara més que mai, a vegades diuen que l'enemic ens ensenya el camí, o ens mostra el camí. I el camí ja és per aquí, si no mos queda més o menys. De forma democràtica, pacífica i, evidentment, sense violència. Per la supervivència de la llengua, nosaltres pensem que si Catalunya arriba a ser un estat independent, té més possibilitat de sobreviure com a llengua, com a per aquesta part del territori. Però com que volen saber també com està la llengua a la resta del territori, perquè quan una part del territori queda afectada la llengua, això afecta el seu conjunt, vol dir també com està aquí a les Illes Balears, un poc. Nosaltres creiem molt en aquest model d'immersió lingüística, que també defensa el nostre sindicat de Principat de Catalunya, i a Illes Balears no s'ha implantat aquest model 100%, vull dir, immersió lingüística tot el centre. Però s'ha implementat un model que és el 50% com a mínim d'ensenyament en català a tots els centres públics i privats concertats de totes les illes. I fins i tot els que volen centres estrangers que vulguin tenir la titulació oficial de l'Estat també haurien de fer aquest 50% en català. Per tant, aquesta és una cosa bona que nosaltres la valorem molt positivament, perquè tenim una salvaguarda legal que és que la llei de normalització lingüística del 86, de l'any 86, diu que no poden segregar els alumnes per centres. I el decret de mínims i sobretot el desenvolupa, que són del 97 i del 98, és a dir, ara fa 20 anys, diu que no poden segregar els alumnes per aula per motiu de llengua. Per tant, això també ha estat una cosa que a la base ens ha ajudat perquè l'ensenyament en català estigui més repartit i present en tots els centres de les Illes Balears. Aquesta ordre, aquest decret que està implantat ja té 20 anys d'implantació, tota la normativa, tant la llei de normalització com la decret de mínim, són normatives fetes durant el PP, les legislatures que ha governat el PP, i encara no han pogut superar això. El que sí, també hem de dir, que aquesta normativa permet arribar al 100% en català i que aquest 100% s'hi arriba per consens de la comunitat educativa, que es decreu per bo que s'hagi de fer un referèndum entre els pares, mares, comunitat educativa, i si aquest referèndum surt que sí, se fa ensenyament en català. Què ha passat? Que pràcticament és a dir, la totalitat de centres d'infantil i primària públics fan ensenyament en català, també les cooperatives d'educació, que són associacions cooperatives de mestres, fan ensenyament en català 100%, i aquests centres tenen molt bona premsa i sempre tenen el doble de sol·licituds de les que poden acollir. Si poden acollir 3 anys i 40 alumnes, en dos grups, ja tenen 100 sol·licituds. Són centres que s'han consolidat com centres de qualitat, que treballen en medi ambient, les festes populars, ho fan tot en català, fan sortides, intercanvis, seccions europees, ens fan també ensenyaments en una llengua estrangera, una assignatura, això és periòdicament i voluntàriament. Per tant, aquesta és una mica la situació que tenim. Nosaltres esperàvem una normativa que implanti el 100% per tot, perquè l'escola privada concertada escolaritza un nombre d'alumnes molt tal i només fa 50%. I això 50% en català, difícilment els alumnes surten sabent les dues llengües oficials. Nosaltres no s'hagués agradat avançar més, però ara som a un moment, l'hem reconegut, estotjat les camisetes verdes,
no les hem arraconades, però tot i que no estem en aquell peu de guerra constant que teníem a la legislatura russa, demanem que aquest govern de progrés, entre cometes, faci passes endavant també per l'ensenyament en català dins i fora de l'escola. Per tant, dir-vos també que fet, per exemple, una segona idea que també ens agrada tenir una altra, és que el discurs d'estrilingüisme, el discurs d'estrilingüisme, trilingüisme, trilingüisme, plurilingüisme, multilingüisme, mos ha dut a pensar que han de parlar de la llengua, de la part lingüística, de l'aprenentatge de la llengua. Nosaltres volem promoure l'aprenentatge, el coneixement per tothom, però també volem l'ús de la llengua dins els centres, que tu només se vagi que la llengua de normal, d'ús normal per la llengua catalana. Que els professors també l'utilitzin dins i fora d'aula, amb els pares, en la relació amb els pares, a les reunions, en els claustres, activitats extraescolars, menjadors, que d'aquí hi ha aquesta normalitat que s'escanvi. Per tant, necessitem aquesta normalització lingüística dins i fora de l'escola. O que se facin totes aquestes mesures, que se posin en marxa els plans de normalització, les mesures de política lingüística, tot això. Cinema en català, mitjans de comunicació en català, tot això que funcioni, que estigui aquí en campanyes. O? Però una idea no és molt important, però vull transmetre aquests 10 minuts és que això que porta ara, que el discurs del trilingüisme i el multilingüisme ens ha dit de parlar només de llengua, nosaltres també volem parlar-los, però també, molt important, volem parlar que l'ensenyament en català, que el català sigui l'eix vertebrador del sistema educatiu de la nostra terra, allà on aquesta llengua ha nascut i s'ha desenvolupat i vol tenir un futur, sabre que aquesta llengua volen que sigui sempre vertebrador perquè això suposa el català, treballar el català, defensar el català, és defensar també la cohesió social. O volem que els alumnes estiguin junts, tinguin les mateixes experiències, se comuniquin entre ells, aportin aquests alumnes del segle XXI dels llocs allà on venen, de les seves cultures, de les seves famílies, de les seves terres, en sols que aquí convisqui, tinguin les mateixes experiències i puguin fer intercanvi entre ells. No els volen separats. O? Per tant, creiem que la llengua del territori, la llengua que ha de cohesionar, i un grup cohesionat dins l'escola, és una societat cohesionada fora de l'escola. Per tant, aquest eix de la cohesió social tan important se treballa també dins l'escola amb un model d'escola d'immersió. També trobem que defensar el català, voler que el català sigui present a l'escola un 7%, és defensar la igualtat d'oportunitats, perquè d'aquesta manera els alumnes, els infants i joves, aprenen les dues llengües oficials, les poden acreditar quan acaben els seus estudis i si poden utilitzar quan volen, ara volen utilitzar aquesta utilitzen, ara l'altre utilitzen. I aprenen que aquestes dues llengües són igual de vàlides. Volem també defensar el català i que el català sigui el vertebrador perquè dona coherència del projecte lingüístic de centres. La coherència del projecte lingüístic de centres, clar, ens explica el medi ambient, ens explica el nom de les plantes, a llimoneres, a llimoners, aquí diuen llimoneres, allà diuen llimoners, tarongers, tarongeres, les plantes, el nom de totes les plantes pròpies d'aquí, els animals, els territoris, la història, amb un terreny, doncs... I bé, trobant que aquesta coherència pedagògica que dona la llengua en els projectes educatius de centre és també un tema molt important. Un tema molt important també, en quart, cohesió, igualtat d'oportunitats, integració, he dit coherència dels projectes educatius, ara ho he dit integració, perquè és aquest acolliment. I aquest acolliment el volen fer en català, en la llengua de la terra, obert a tothom, convidant tothom a participar-hi i a formar-ne part. Vengui d'on vengui i parli de llengua que parli. I en darrer tema, hi ha moltes altres coses, però avui vull marcar objectius. Un altre és també l'autoestima, és a dir, les persones han de saber que la nostra llengua poden anar per tot perquè
nostra llengua ens identifica amb allò que som. I des d'allò que som, ens hem de poder relacionar amb altres llengües, perquè volem aprendre com és millor, però volem respectar els altres, i per respectar els altres, el primer que ens hem de respectar és a nosaltres mateixos. A nosaltres com a individus i com a cultura. Per tant, després, dir-vos que aquesta feina, la feina que també és de les aules de llengua i literatura catalana, que ensenyem a la gent a comunicar-se, fem un poc més comunicació d'aquest aprenentatge de la llengua, les Illes Balears, majoritàriament, centres d'infantil primària i instituts, centres d'adults, aquest enfocament comunicatiu que treballa les quatre habilitats bàsiques, entendre, parlar, llegir i escriure, i també aquesta comunicació amb un mateix, perquè un mateix entri en contacte amb ell mateix i pugui comunicar-se amb els altres allà que quan se diu. Finalment, perquè m'ho fes que ja feia 10 minuts, dir-vos que nosaltres estem molt content també de què fonaments que els mestres fa 40 anys van posar a l'ensenyament en català d'aquestes illes, que són ells els que van iniciar aquesta feina. És per això que sempre van aguantar les embestides del govern Bauçà i perquè els dignes successors van saber també retalonar-se, posar pel fiter en la legislatura Bauçà per no recular i fer darrere els drets lingüístics i socials que tenim. I només per acabar dir-vos quatre coses, com preparar la resistència. És a dir, nosaltres com preparar la resistència? Volen rompre l'aïllament, o prohibir les illes, això ho tenim molt clar. Ens agradaria que aquesta mateixa llengua, aquesta nació, que Pere IV la somiava completa, perquè és tan petita que la somiava completa, aquesta petita pàgina nostra, aquesta nació oberta i acollida de tothom, hauria de tenir una sola narrativa, no? Una narrativa diferent de l'illes, principat, i no deixar tal de llengua així, difícil de sobreviure. Però com que ara vam entendre de revolucions i de noves contextes socials, nosaltres pensàvem que aquesta Constitució és un vestit amb el dret a tu i que s'han de canviar moltes coses. Per a elles, la possibilitat de fer generar-se les comunitats autònomes que ara no sé que tinguin dit que comunitats autònomes no s'haurien de poder fer allà, treballar junts. Mentre això no passa, fa en xarxa, com ho fem altres avui, que com ho cal aquesta taula redona i fa aquesta trobada, ni que sigui així en videoconferència, que quasi, quasi, però dir que nosaltres pensem que han de ser conscients que ells mos ataquen a tots des d'un lloc concret i envien els seus missatges i que nosaltres també donem una resposta conjunta en aquests atacs. I que aquesta resistència passa per fer aquesta xarxa que estem fent ara. I a mi m'agrada molt la presència cara a cara, no virtual ni a través d'un vídeo, ho he fet així, però esperen quan ens trobem una altra vegada junts, presencialment, dir-vos que la lluita continua i que no esteu sols, tots els països catalans per acompanyant i la resta de l'estat que també pensa en la democràcia també ens acompanya i ens fa suport i volem dir-vos no esteu sols i per un país dels catalans units, per una república catalana democràtica assolida pacíficament i sense violència, visca l'escola catalana, visca la república catalana. Gràcies.